En com va, 30. Vasen 4 katsmenta, oikein 4 pianna. Kiira. Vähemmän kirra. Katsmenta. Marcarà els 10. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi. Situa 80. Frena mica tard, dreta 5, no. Per, resant amb esquerra 7, tanca 6 menys, 30. Frena, esquerra 6 més, 80. Dreta 9 menys, contra, esquerra 8 menys, menys brut, parat, sorreta. I mica tard, dreta 5 més, 5 més. Per, esquerra 8, curta, tope, 8 curta, tope, 50. Dreta 88, tope, acaba resant, tope. Per, esquerra 9, tope, 50. Esquerra 8, ràpida, frenar 40, cessar, esquerra 7 menys, menys midi, per, dreta 4 menys tard, 4 menys tard després, per, mica tard, esquerra 6, ràpida, 80, frenar, resant, amb esquerra 9 menys, menys, 30, mica tard, dreta 4 menys, no, aguantar, per, esquerra 73, tanca 5 més, per, dreta tope, dreta 7 tope amb fe, 80 vistos, situar al fons, frenar, resant amb esquerra 7 menys menys fora, 40, frenar, mica tard, esquerra 6 tanca 5 fora, 5 fora, 40, esquerra 6 rapidíssima possible tope, 100, situa, mica tard, dreta 7 ràpida, 40, i ojo frena molt, resant amb esquerra 7 menys menys, per dreta 3, rodona passar, 60, frenar i situa, esquerra 3 tard allà dalt. Per, dreta 7, curta, tope. Per, esquerra 9, tanca 8, llarga, llarga, tope. Per, dreta 8, tope després. Dreta 8, tope. I frena 30, dreta 7 menys, 30. Frenar molt, dreta 3 més fora després. 20. Dreta 5 menys, a aguantar. Per, esquerra 7, final menys, contra, dreta 4 més, 50 vistos. Frenar, esquerra 4 tard, a aguantar. Per, mica tard, dreta 5 llarga, aguantar, 30. Frenar, esquerra 4 tard, 30. Ojo, dreta 8, tanca 6 menys, cruce, graveta. I dreta 6 menys, 10. Frenar, mica tard, esquerra 5 interior. Per, dreta 6, obre, 7 final menys. Per, esquerra 8, ràpida, 40. Frenar, dreta 7 final menys, aguantar. Per, mica tard, esquerra 6, tanca 5 puta. 6 tanca 5 puta. Per, dreta 7, aguantar. Per, situa, esquerra 6 menys, tin. Per, dreta 8 menys fora, 50. Situa, mica tard, dreta 6, contra, esquerra 7, curta, tin. I ojo, frenar molt en 30, esquerra 2, paella després. Esquerra 2, paella, puja. Per, dreta 4, tanca 3, no. Contra, mica tard, esquerra 3 menys, 10, obrir-se. Dreta 2 menys, paella tard, 30 vistos. Mica tard, situar, frenar, dreta 3 menys, contra, esquerra 3 més, 40 vistos. Mica tard, esquerra 7 ràpida, 50 vistos. Frena, esquerra 7 menys curta, per dreta 7 menys llarga. Contra, esquerra 6 menys curta, frenant, per dreta mica tard, dreta 5 menys. Contra, esquerra 7 menys, per dreta 73, tanca 5 menys parat. Esquerra 5, tanca 4 menys, contra, dreta 3, cruce. Acaba, dreta 7, llarga, final menys. Contra, mica tard, esquerra 5 més, 50. Situa i frena, dreta 5, tanca 4, aguantar. Per, esquerra 66, tanca 5. Uah. Esquerra 66, tanca 5, 20. Dreta 6, curta, tope. Contra, esquerra 9, curta. Per, dreta 8, llarga, tope, final menys. Per, mica tard, esquerra 6, menys, aguantar. Per, mica tard, dreta 7, contra. Esquerra 9, curta. I ojo, frena 40, esquerra 6, fora, 50. Frena resant amb esquerra 8 menys, contra, dreta 78, tanca 6 menys, parat. Contra, esquerra 5, fora. 5 fora després. 20. Esquerra 7 menys curta, situa i frena molt, 30 rectes, dreta 3 menys tard. Per, esquerra 86, tanca, esquerra 86, tanca 5 menys fora. És que el límit no és tan lluny, 80 vistos recte. Al fons, dreta 7 menys fora i frenar molt, 30. Mica tard, dreta 6, tanca 5, a aguantar. 30. Mica tard, esquerra 4 menys. Per, dreta 5 menys. Per, esquerra 5 més fora, 30.
Esquerra, 8 menys, aguantar i frenar molt per dreta, 5 menys tard, contra. Esquerra, 6 més, 80 amb resentet, i ojo, frenar molt, situa, dreta, 6 menys fora, parat, acaba dreta, 3 menys puta, per esquerra, 5 més fora, després, 5 més fora, 40, esquerra, 6 menys, curta, no, 30 vistos, frenar, esquerra, 4 menys tard, aguantar, i final, per dreta, 6 tope fora, molt bona. Bueno. Pues ara m'ho he passat molt bé, tio. Millor. M'ho he passat molt bé, ara. Jo la veritat és que millor. Tot s'ha de dir. La veritat és que millor. Molt bé, nen. Molt bé, Tito, felicitats. Ara m'ho he passat més Ara bé. sí, jo també. Començava a fer conetes aquí, en plan, vaig a Monevo, vinga!